Què passa, mites? Últim capítol narrat de la temporada i com no podia ser d'una altra manera, ho acabem a lo grande. Toca Mòrbula One! ¡Vamos! Dotzena i última carrera de la temporada de Mòrbula One. No només acabem temporada, sinó que acabem també amb el campionat, nois. El Big Última Ben, carrera. El El Big Big Ben. Som a Londres? No, som a Midnight Bay. I què us sembla aquest circuit? Quantes curves, tio! Mola molt. Us hem deixat el circuit més emocionant per la última carrera. Els meus van Aquí ser... Van fer quarts. Toma, surto de ser. Surt I tercer el surto l'equip de sisè. Sergi i jo 15, una mica en mi línia. Però bueno, anem a veure què tal se dona la carrera. Estan ben posicionats els Que nostres avui guanyi, companys. Sergi quedaràs últim igualment. Exacte, no te fies. Arranca la carrera! Última carrera de la Mòrbula One! Surt molt bé, Sergi! Surt molt bé la canica del Raz! No ha sortit també la canica de l'Adri. Són els SEA, Adri, els teus? Crec que no són els de normal, però els meus de normal, els Thunderbolt, no hi són. Per tant, anirem en SEA. Amb en SEA, correcte. I No. ha quedat... Atenció, perquè sembla que adelantava. Sergi s'ha col·locat Segon. en segona posició. Un rècord. Em sembla que va ser alguna carrera, no? De podi? Jo crec que Sí, però el dia que vaig escollir un altre equip. Ah, vale. Bueno, jo ja veieu que Jo no miro crec que, gaire. jo crec que si l'última la guanya en Sergi és el millor plot twist de temporada de la història. Ja ves, eh? Sí, De moment totalment. el tenim ben enganxat en segona posició. Aquí el veiem, darrere de Team Cereto i perseguit per Team Cluedo, que sempre està en les posicions capdavanteres. Veiem que passa a 0.37, Sí. nada A mal. més, Cluedo és tot un misteri, que sempre va facin tan bé. I tu, Adri, sisè, no? Hombre! Està Ojo, malament. ojo, que qui va primer, qui va primer, qui va primer. Ojo aquí l'adelantament, hi ha hagut una petita carambola i agafa distància la canica morada de Sergi Ramon. Podríem acabar la carrera. Sí, agafa bastanta distància. Ah, no, s'ha enganxat aquí, sí. Team Cereto, Team Ràpid, que també ha fet la volta ràpida i s'enganxa. Tindrem una carrera entre molts participants. Ara sí, volta ràpida de Team Yoli. Mare de Déu, senyor. Està tot molt igualat. I ja està, Sergi, la primera posició molt disputada. Sí. Ja Team t'estan Cereto. atrapant, Sí. Atenció si farà una de les seves, Sergi, un dels seus famosos enganxaments. Blocs. Blocs, per dir-ho també d'una altra manera, que hem vist diverses vegades, mentre veiem aquí a Team Orangers, que com sempre, lluitant per les posicions que a ningú li interessen. Sí, tal qual, no hi ha manera, Sempre, tio. O sigui, no hi ha puta carrera, amb perdó, que haguem quedat entre el... més endavant del setè o del vuitè. tio. Ojo! S'enganxa molt! Team Cereto! No em deixaran una vegada guanyar, tio. Només una Veus Està vegada. els rebufo! blocs? Ojo! Que L'han Sergi, tret! Vaya, Ibu! Vamos. A mi m'ho ha fet La- més d'un cop aquesta temporada, això. L'han tret de la pista i agafa molta distància. Bandera, no? No. Mira, Ah. bien. S'ha ficat ara 1.28. 1.28 ara de distància entre Team Cereto, que ha tornat a la pista. No, Team Cereto no. És el que hi havia abans, no? Sí, ens ha acabat tercer ara. El que ha tingut Ah, la pues pica sí que ha tornat ràpid. L'han juntat. S'han enganxat molt ràpid, està Team Fisherman molt enganxat de Team Raz. Ja Tornarà a fer la mateixa estratègia a l'equip d'en Sergi. A mi em serveix, si és la mateixa estratègia. A tot això, Adri, estic novè, enganxat al teu cul. Ojo, perquè t'agafaré la... No, Sí, sí, Està tot igualat. petit sprint, però està tot molt enganxat. Aquí veiem a Team Cereto una altra vegada enganxadíssima a Team Raz. No ha pres, També s'ha El enganxat- Cerezo l'haurem de tornar més enrere. Sí. Molt enganxat Fisherman també, que adelanta Team Cereto. I jo enganxadíssim. Jo crec que Digues, el Adri. 2 i el 3 estan molestant entre ells. Sí, sí, Ara perquè... no, però abans anaven superenganxats i es tallaven el ritme, saps? Exacte, ha passat a 12 mil·lèsimes Team Fisherman. Estic molt nerviós, amb aquesta carrera. Sí, molt igualada. Ara sembla que surti millor la canica de Sergi que les seves rivals. A veure com quedarà la cosa, perquè estem tots en allà mateix. Jo també estic allà, posició 9. A veure si encara hi haurà sorpresa. Jo crec que pots guanyar, Marc.
Bueno, jo no sé si fins a tant, però estem en allà, darrere de Team Snow, que ara s'ha adelantat a tu, Adri. Sí, bueno. Volta ràpida de Team Mimo. I ara veiem els 3 perseguidors molt enganxats. Sortiran a la part Team Fisherman i Team Rapid. A veure qui agafarà aquesta segona posició. És Team Rapid, que fent honor al seu nom ha sortit molt accelerat. Moltes voltes ràpides, nois. Ara és Team Yellow qui ha fet la volta ràpida. Jo crec que si qualsevol persona es connectés ara es pensaria que l'estan a punt de doblar. Sí, i jo m'incloc, Sí, Però hem fet ja el canvi de carcassa l'últim dia ara, respecte a això pel que veig. M'han fet cas. Ui. Molt enganxat ara Team Rapids a 0.54. Ha fet la volta ràpida una altra vegada. 30-0-8, No! Ojo, l'adelantament per fora! S'ha quedat, li ha passat alguna cosa a la cànica de Sergi. Li passa alguna cosa perquè ha perdut velocitat. Ara sembla que recupera, però l'adelantament ha sigut apostoflant. Tremendo. I Team Seas, Adri, 11è, ja per darrere. Sí, ja, és que es nota que no són els oficials meus. Exacte, està corrent aquí el Thunderbolt anirien endavant. El satèl·lit, no? Està corrent l'equip satèl·lite. Exacte. No! Ojo, perquè també adelanta Team Cereto a Team Ru! Està fent molt malament el primer sector, nois. Sortint de l'ascensor és on perd més segons Team Raz, després s'enganxa, però la sortida... Deu passar molt i l'ascensor no puja. Atenció! Petita col·lisió una altra vegada amb Team Cereto i ara passaran a 2 segons. Anem a veure ara la sortida perquè és molt clau. Una altra vegada surt Team Ruth. Ara no, ara ha sortit bé, s'enganxa Team Cereto. No. Petites col·lisions i això fa que Team Mimo també l'adelanti i es col·loquin en quarta posició. Atenció, perquè nosaltres anem setens i anem a darrere de Team Yellow. Jo vaig 11, què dius, loco, va. 11, molt malament la carrera de Team Adri, però bueno, aquí l'emoció està a la penúltima volta amb Team Raz, Team Cereto, Team Mimo, tot i que ara sembla que Team Rapid ha agafat una mica de distància. Sí. Ojo, aquí l'adelantament de Team Cereto! 3 caniques molt enganxades i això fa que el de davant encara prengui més distància. Aconseguiran apropar-se del tot. Vaya, ha cremat. Home, això està claríssim. 9a posició. Team Sergi, que estan lluitant pel podi. S'enganxarà aquí ara. Opa, a la part, a l'última volta. 2 voltes, perdó. Hi ha un segon de Team Rapid, que aquí veiem, estan enganxats els 3. Estan enganxats els 3. Mare de Déu. Una victòria per acabar. Sí, Apreta molt Team Cereto, s'enganxa a la carcassa de la canica de Sergi Ramon. I això ho aprofita Team Rapid per agafar una mica de distància. Oi, quin adelantament de Team Cereto! Per arribar a la última volta. Això fa que Team Sergi ja sigui a 1,4 i està sortint també molt lent en aquestes sortides, nois. Se li enganxa Team Mimo. La cosa té pinta més de 2. Si és que no hi ha cap cosa malament. Ara passen pel túnel. Jo crec que, nois, les posicions han quedat una mica tancades. Encara es pot salvar, puc guanyar jo. Team Cereto, que no aconseguirà remuntar. Primer Team Rapid, segon Cereto. Passarà tercer Team Sergi. Podi per al pilot de Granollers. I 8a posició per als Orangers, que com sempre en terra de nadie. Adri al final 9è. I Triple S, que sempre ha d'haver-hi un que vagi molt refregat, Sí. Aquí ho veiem. Que no m'havia d'allò. A 17 segons. I, nois, digues, Adri. Jo crec que per acabar el Mundial ha sigut una carrera bastant guapa, ha sigut molt emocionant, no? Sí. Molts avançaments. Molts avançaments i fins a la penúltima carrera, a volta, no en sabíeu qui guanyava. El que no sé és qui haurà guanyat el campionat. El campionat general, a veure si ens ho ensenya ara la realització. Estem veient el podi, estan brindant amb oli d'aquests per deslliçar. Sí, aquí has fusilat, tio. És que després ja t'ha costat una mica més. Sí, i un bon adelantament meu. Però bueno, contents amb la carrera. Ja queda un sempre.
Potser has tirat molt fort al principi i els pneumàtics al final t'han fallat una mica. Exacte. No ens ensenyaran la classificació, ja la ficarem després a posteriori a les xarxes socials, o si no, de mentre aneu-me dient, nois, què us ha semblat la carrera? Jo el que deia, m'ha semblat molt emocionant, de les millors de la temporada, tot i que el meu equip no hagi corregut, però m'ho he passat superbé a la cursa d'avui, la veritat. Jo igual, jo m'he passat superbé. Tota la temporada penrodada, xarxegant-nos pel fang, i l'últim dia, el dia que importa, allà donant la cara. I per un moment hem arribat a primers, o sigui, què més es pot demanar avui? Hem vist la classificació, aquí tenim el podi de la temporada. Crazy Cat Ice ha quedat primer, la canica del golf de Roses ha quedat primera, i vosaltres, Adri, Team Adri, 5ens, Team Clementine, Team Orangers, 15ens, i en Sergi últim. De la primera part. I la canica de Sergi 34ena, xaval. Madre mia. Pues res, espero que us hagi agradat aquesta competició a tots vosaltres. És el final de la temporada, també el final de la temporada de la Mòrbula One. Doneu molts likes si és que us ha agradat i com diem sempre, bon dia, bona tarda i bona nit i ens veiem al proper partit! Adéu! Bon estiu!